La galleta del Sequiol és una galleta molt, com te diria, molt pinya. El barri fa molt de pinya en la galleta. La veritat és que també hi ha que dir que des de que esta galleta va néixer, en Elisabet com a presidenta, pues sempre ha sigut una galleta que agrada més, a més a més. L'any passat varen guanyar el primer premi de galletes, no? Sí, sí. Estem molt contents i a veure si podem repetir un guany. Com van guanyar la galleta? Que jo ja l'he vist. Com van les vidrieres? Pues bé, la veritat és que és un treball molt laboriós. Ai, no, nit màgica en el que estaràs, que ja m'has dit una miqueta nerviosa, no? Sí, bastant, perquè esta nit és molt especial i són moltes emocions juntes que no saps com exterioritzar. I veure tota la gent ahí aplaudint-te de peu és bonico. Bueno, i saps de què va l'espectacle? Perquè sempre és una sorpresa. Jo no sé si esta nit sabràs tu algo de com va, de què va l'espectacle. No, jo vaig demanar que no volia saber res de res, perquè així seria molt més sorpresa. Què podries dir de la teua madrina major? És molt simpàtica i molt graciosa. Què estàs pensant ara mateix? Que és que tot bé. Hombre, pues me da mucho nervios porque me van a mirar 1.500 personas que hay ahí, me parece, y yo me voy a poner... ¡Buah! Releva un fort aplaudiment a la madrina 2006. T'hem vist emocionada damunt de l'escenari. Què podries dir? Unes paraules després de les emocions. Pues no res, agrair a tot el món el que han fet per a esta presentació, a la meva galleta, per suport. Van bé la millor, està clar. I, bueno, no sé, són moltes paraules que diria, però no me dicen, la veritat. Què li podries dir a Laia? Que muy bien por apuntarse y que lo pase muy bien. T'has emocionat en esta nit? Sí. Ui, la galleta 15 ha furtat les llums de les estrales del cel per a que lluisquen així dins de la pèrgola en llum pròpia en dos noms. En els noms d'Ainhoa i de Laia. Loren Donà, també encantat en Castillo, i torna a donar les gràcies a la galleta número 15 per l'honor que va oferir-me.